perquè els mercats, a través de seus instruments especulatius, a la borsa, als mercats financers, als mercats d'altre tipus, que no tenen res que veure amb les institucions democràtiques, s'ha demostrat que continuen amb la seva ofensiva i el seu xantatge a les institucions públiques. Evidentment, els ciutadans tenim una voracitat de drets que s'estan furtant la voracitat financera dels mercats.